A Forcadell el que fem és ajudar les comunitats a aconseguir les seves fites i els seus objectius, tant d'obres com si tenen algun problema a la comunitat entre veïns i tot el que els pugui sortir arrel d'una fiabilitat econòmica important i d'apuntar un control sobre tot el que és la comunitat en si. El càrrec d'administrador és essencial perquè és un càrrec de confiança. Si no confies en el professional que et porta els diners, que et porta les obres, que et porta tot el que és la comptabilitat i la fiabilitat de la comunitat, és molt difícil aconseguir les teves fites i els teus projectes. A Forcadell administrem actualment més de 1.350 comunitats, bàsicament a Catalunya, però també estem a Palma de Mallorca i arreu de la geografia espanyola. En primer lloc, el que s'ha de tenir molt clar és que l'administrador ha de ser un administrador col·legiat. Segona, que ha de tenir experiència com nosaltres tenim des del 1958, i després ha de tenir un equip de professionals de primer nivell que puguin satisfer totes les necessitats d'una finca, amb tots els sentits i amb tots els factors. A Forcadell tenim un equip de 25 oficials administradors i bàsicament els seus punts forts són dos. Tècnicament estan molt ben preparats, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista legal, però a més són empàtics i entenem que la vessant personal és molt important a l'hora de gestionar una comunitat. El termini de resolució d'incidències normalment és ràpid, molt ràpid. Tema d'avaries, tema de reparacions, tema d'obres, la fiabilitat de la resolució és molt ràpida. Una vegada entrem en temes administratius, en temes que té que entrar entitats o organismes com l'Ajuntament o la Generalitat, la cosa es dilata una mica, però evidentment intentem resoldre-ho també el més ràpid possible. Em sento molt orgullós de la capacitat que tenen de posar-se en el lloc d'un president de la comunitat o d'un client que pot tindre un problema d'humitats o d'un problema menor que per ells és molt important i que nosaltres hem de resoldre sí o sí. La seva capacitat per resoldre aquests temes i no importar-li el temps que hi dediquin, jo crec que és el que més hem de valorar d'aquest equip. Nosaltres, el nostre servei està adaptat a gairebé totes les necessitats del client. Tenim una pàgina web, tenim una app on es poden consultar factures, on un president pot signar una factura, on es poden consultar rebuts pendents, etc. Tenim un servei de call center que atén urgències 24 hores fora de les hores d'oficina, amb la qual totes les facilitats per a la comunitat i totes les millores tecnològiques les apliquem a la nostra gestió i al nostre servei. L'administració de finques d'aquí uns anys serà molt més tecnològica. Tot el que són les implementacions i millores que ens pot donar la intel·ligència artificial i d'altres coses que fins ara no coneixem o sortiran, ajudaran els professionals i els clients a millorar el servei, a fer-ho més ràpid i amb uns horaris una mica més adients. Per establir vincles duradors en una comunitat, la paraula és confiança. Confiança i temps. Si tu portes des del 1958 administrant, si aquí a Forcadell administrem comunitats des de fa 30-40 anys i fins i tot més, és prova suficient per fer molts lligams amb persones, amb fills d'aquestes persones i en algun cas fins i tot nets que van heredar en propietats d'una generació a una altra. L'entesa amb les comunitats, l'entesa amb els propietaris, fins i tot, al final tots són persones. Al tenir 25 professionals, nosaltres podem buscar la persona que té un perfil més adient per determinades comunitats. Un perfil més negociador, un perfil més tècnic, un perfil fins i tot més seriós per portar una reunió com cal o per fer una feina i prendre una posició dominant sobre una determinada tasca.